Història de Xixona al carrer. Les campanes de l'església parroquial. Ací, darrere meua, tenim el campanar de l'església de Nostra Senyora de l'Assumpció. Les campanes no solament servien per a marcar el temps, és a dir, el pas de les hores i dels quarts, sinó que també avisaven en cas de perill o d'alarma, és a dir, quan un enemic atacava o quan es produïa un incendi. Repicaven també quan una persona faltava i avisaven de la festa general. També tenen un sentit de protecció perquè moltes d'aquestes campanes estan baix l'advocació d'algun sant. Al nostre campanar tenim un total de 8 campanes. 3 d'aquestes campanes tenen inscripcions gòtiques, relleus i, a més, han sigut fetes abans de 1550. Són campanes gòtiques. Aquestes 3 campanes procedien d'ací, de l'església de Santa Maria, i al voltant de 1629 van ser traslladades a l'església nova quan es va inaugurar. Aquestes 3 campanes són Maria Auxiliadora o la Torta, la campana de Sant Vicent o la Verda i la campana del tiple gòtic o la dels quarts. Aquestes 3 campanes són molt importants perquè, juntament amb altres 67 de tota la Comunitat Valenciana, van ser nomenades per la Generalitat Valenciana en novembre del 2018 com a bé d'interès cultural. Vic, la màxima protecció a nivell de patrimoni. Cal dir que el nostre campanar ocupa el 3è lloc entre totes les parròquies que tenen més campanes gòtiques. I això és tot. Ja saps, si serà al carrer, posa la mascareta i si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.